Hola, molt bones. Anem a veure la quarta edició del programa especial de la Setmana de Sant Jordi. Es tracta d'un espai pensat perquè puguem recordar en què consisteix aquesta diada que aquest any s'ha hagut d'ajornar i que estem vivint des de casa. Donem així pas al sumari. En l'especial d'avui, dia de Sant Jordi, tenim les següents propostes. Atenció, feu silenci, que des de la llar d'infants Sol i Vent i des de la biblioteca Infant Pere ens han preparat contacontes per als més petits sobre Sant Jordi i sobre les emocions. L'artista local Evelyn Roca ens ensenyarà com fer un punt de llibre molt original i una rosa per posar a les terrasses i balcons. Avui també tindrem una recomanació literària de mans de l'escriptora local Joaquim Anolla, que ens haurà preparat per avui. La presidenta del CELI, Marta Kerr, ens parlarà d'un llibre que acaba de publicar el Centre d'Estudis sobre el riu Llastres. I tancarem el programa d'avui d'una forma molt especial. Com aquest Sant Jordi, els mitjans de comunicació locals no hem pogut sortir als carrers del nostre municipi com fem cada any. Avui serem alguns dels membres de l'equip de ràdio i tele que farem les recomanacions literàries. Esperem que us agradin. La llegenda de Sant Jordi, un llibre d'Estrella Polar amb il·lustracions de Xuxol Armstrong. Hi havia una vegada un drac verd i ferotge que tenia tot un poble atemorit. El drac treia foc pels queixals i es menjava tots els animals que li portaven. Un bon dia va demanar que li portessin una princesa. El rei es va espantar molt. Quan el cavaller Sant Jordi ho va saber, va empunyar la seva espasa i després d'una llarga batalla va matar el drac. De la sang del drac en van créixer roses vermelles i Sant Jordi en va regalar una a la princesa. I a partir d'aquell dia el poble va viure feliç i cada 23 d'abril ho recordem amb roses vermelles i llibres. Hola, nens i nenes de la llar d'infants, i en especial als alumnes del cicle de nadons, a la classe de les tortugues i a la classe dels peixos. Com esteu? A casa, no? Avui és la diada de Sant Jordi i a la llar d'infants teníem preparades moltes activitats, però no us hem volgut deixar sols en aquest dia i hem pensat en explicar-vos un conte. Nosaltres, al cicle de nadons, hem pensat en explicar-vos el conte del monstre de colors. Un conte on surten molts colors, com l'arc de Sant Martí. Una imatge que aquests dies es veu molt a tot arreu. Aquest és el monstre de colors. I és que avui s'ha tornat a embolicar. S'ha llevat estrany, s'ha llevat confós i una miqueta atabalat. Les emocions se li han tornat a barrejar. Mireu, l'ajudem a separar-les dintre de cada pot. Anem a començar. Començarem per l'alegria. L'alegria és el color groc. És contagiosa. Quan estàs alegre, vols riure, saltes, balles, jugues amb els altres i la vols compartir. I la guardem al pot de color groc. Seguim pel color blau. El color blau demostra la tristesa. Quan estàs trist, vols estar sol, et fa falta algú, no tens ganes de fer res. La ràbia és calenta i és vermella com el foc. La ràbia sempre la vols descarregar contra algú altre. El color negre és la por. És la foscor. Et tornes petit i creus
que no podràs fer el que se't demana. I finalment tenim el color verd. El color verd és la calma. Quan estàs en calma, respires a poc i profundament. Mira, monstre, aquestes són les teves emocions. Cadascuna té un color i endreçades funcionen molt millor. Veus que bé? Ja són cadascuna al seu lloc. La llegenda de Sant Jordi, un llibre de l'editorial Cruïlla, amb il·lustracions de l'Anna Aparicio i text de la Núria Font. Hi havia una vegada un drac pudent que tenia ben atemorida tota la gent. Sense descans feia malvestats, xics i grans deixava esparverats. Per menjar li duien garrins i cabrits, però ell mai no quedava prou tip. Es delia per cruspir-se persones, tant fossin primes com rodanxones. Al poble un sorteig van voler fer per veure qui seria el primer. La princesa, de lluny, s'ho mirava. Què passaria si li tocava? Finalment, va ser ella l'escollida i va marxar cap a la cova atemorida. El drac estava d'allò més feliç i per postres voldria un pastís. A prop d'allà passava un noi valent que a la cova es va ficar corrent, corrent. Ell, amb coratge, va plantar cara al drac i la princesa va poder salvar. Tothom va fer una gran celebració, cantant i ballant el ball rodó. I de la sang d'aquell drac en naixeria una rosa vermella cada dia. Però, i si en realitat hagués estat una princesa valenta qui va salvar un cavaller que era presoner d'un drac? Inventeu-vos un nou conte. Tercer tipo de puntos del libro que vamos a hacer es uno muy divertido, que va a ser este, con unos zapatitos en pasta. Lo sacamos. Este es súper chic. Vamos a utilizar un cartón donde pondremos los zapatitos y nos vamos a preparar una masa con materiales que espero que tengáis en casa. Vamos a necesitar un recipiente, harina, cola blanca, un poco de aceite de bebé y un poco de limón, de momento. Yo utilizo un tapón de la leche, que es la medida que tengo. No vamos a necesitar mucha pasta. Lo voy a llenar hasta arriba. Lo voy a tirar aquí y le voy a hacer como un cráter, un hoyito en medio. Y la misma cantidad de pegamento. Así estaría bien. Lo vuelco aquí. Tenemos que utilizar recipientes y cucharas que no nos sepan mal, que se estropeen, porque a veces la cola se seca tanto que después no nos sirve para nada. Lo voy a mezclar. Cuando ya se nos mezcla y se nos va pelotonando todo, nos impregnamos las manos con un poco de harina para poderlo coger y lo seguimos amasando. Estas pastas necesitan amasarlas bastante. Hemos dicho que hemos puesto harina y pegamento, cola blanca. Si no tenemos cola blanca, podréis hacer la receta de la pasta de sal, que la podéis encontrar en mi Facebook. Bueno, esto está bastante bien. Ahora solo faltaría añadir un poco de limón.
El limón es un conservante, es lo único que nos hará es evitar que esto se pudra o pase algo parecido. Y también necesitamos el aceite de bebé para que la pasta sea más elástica. Y seguimos mezclando. Bueno, ya la tengo bien amasada la pasta. ¿Veis? Es bastante elástica, no se nos pegan las manos. Es una pasta súper especial y a mí me encanta. Lo que voy a hacer es hacer dos bolitas iguales. Cada una será para un pie. Le doy forma redonda porque así puedo comparar mejor si son del mismo volumen. Más o menos, sí. Puede ser que esta sea un poco más pequeña. Empezamos con dos bolas casi iguales. Voy a hacer como unos calcetines. En vez de zapatitos con tacón, como en este caso, ahora voy a hacer unos calcetitos. Y voy a trabajar las dos bolas a la vez para que más o menos me queden muy similares. Ahí lo tenemos. Esta será la parte donde lo engancharemos al punto del libro. Voy a chafar las puntitas para que la parte de los dedos siempre es más planita. Y ahora lo que hago es aguantar con un dedo así y levanto. Entonces tendremos ya la forma del pie y lo voy modelando. Pero siempre las dos cosas a la vez para que nos queden iguales. Podemos remarcar un poco el talón. Y podemos hacer así para hacer el tobillo más estrecho. Vamos dándole la forma al otro igual hasta que nos quede como queremos, que serán así. ¿Veis? Lo que he hecho es redondear bastante esta parte para que se vea la punta del dedo gordo más larga y la del el dedo pequeño más hacia atrás. Y he hecho así para levantar un poco las puntas de los dedos para que tenga un poco más de gracia. Estos pies ya estarían acabados, ahora tocaría pintarlos, pero también os voy a enseñar cómo se pueden hacer unas botas a partir de los pies calcetín. A partir de esto vamos a coger otro trozo de pasta de harina y bicola y vamos a hacerle unas suelas de zapatos. Pues como antes también procedemos con dos bolitas iguales para las suelas y dos bolitas iguales para el tacón. Estos serán los tacones y estos serán las suelas. Entonces hago un churrito pequeño y un churrito pequeño. Lo aplasto. Intento hacerlo a la medida del calcetín. Esto será la suela del zapato que lo pegaremos con un poco de cola. Y esto sería el tacón. Con alguna herramienta o algún instrumento de la cocina podemos ir dándole forma. Yo voy chafando la suela, chafando el tacón y haciendo este ángulo así más recto. Y vamos dándole forma así hasta que consigamos tener una bota súper bien hecha, como por ejemplo esta. Teniendo ya las dos botas se podrían pintar. Pero antes de pintarlas tendremos que dejarlas secar durante un día. Y quedará así un tacto como una goma muy resistente. Y la pasta que nos sobra, para poderla utilizar, la tenemos que conservar dentro de alguna bolsa de plástico o en un film de cocina. Tenemos que quitar así todo el aire, guardarla así y nos servirá. Para pintar necesitaremos unas pinturas acrílicas o témperas, lo que tengamos. Algún pincel pequeñito, porque las botas son muy pequeñas. Y algún trapo, nada más.
enseñar a hacer unas rosas para vuestros balcones, como esta, con un material que podemos tener todos en casa. Esto parece fieltro, pero realmente no es fieltro. Esto es... ¡tachán! Bayetas. En todas las cocinas hay alguna bayeta, ¿vale? Yo escojo esta porque me encanta este color. Y del palo de la rosa voy a utilizar un pincel viejo. Vosotros podéis coger un lápiz, podéis coger algún palillo de hacer pinchitos. Esta rosa está hecha con un trozo así de bayeta. Yo ahora voy a hacer una más grande utilizando la bayeta completa. Porque en el balcón necesitamos cosas grandes que se vean. Si recordaréis, hemos hecho un punto de libro, pues el sistema va a ser el mismo. Vamos a cortar las puntas redondeadas. Las cuatro puntas. Es un material barato que lo podemos conseguir en los supermercados. Cuando alguien vaya a comprar, le pedís un paquete de bayetas y podéis llenar vuestro balcón o vuestra ventana con un montón de rosas. Pero yo las haría así grandes para que se vean de lejos. Vamos a cortar como una espiral primero. No sé si se ve porque es un poco grande. Vale. Bueno, es un poco grande, cuesta más cortar que una pequeñita, pero es más fácil. Siempre hacer cosas pequeñas cuesta más. Tardas menos porque el espacio es más pequeño, pero el esfuerzo es mucho más grande en una miniatura. Entonces, vamos a empezar por la parte exterior cortando como una especie de pétalos. Estas tijeras serían un poco pequeñas para esto. Todo cortado quedaría una cosa así, tanto si lo hacemos pequeño como en grande. Yo voy a utilizar, como he dicho antes, un palo de un pincel como tallo de rosa. Entonces necesitaremos o alguna cola térmica como estas, las de barras de silicona, o si no, tocará coser. Y empezaremos por la parte exterior de la espiral. Vamos a ir enrollando alrededor del palo, pero siempre teniendo mucho cuidado de no ir deslizándonos hacia abajo ni hacia arriba. Siempre en el mismo punto vamos a ir enroscando la bayeta. No hace falta pegamento en cada vuelta, damos unas cuantas vueltas. Parece que no quedará bien, pero luego quedan espectaculares. Cuando yo veo que no controlo, que se me escapa, pues le pongo un punto de pegamento. Al hacer la curva esta, se va abriendo la rosa. Tenemos que aguantar firmemente y ver que esto está en la misma línea. Punto de pegamento. Bueno, ya estoy acabando. Como podéis ver, quedan unas rosas súper bonitas, grandes, y podéis decorar las ventanas, los balcones y así transmitir un San Jordi. Hola, bon dia, de nou aquí amb vosaltres per parlar-vos, en aquest cas, d'un llibre de l'autora Maria Antònia Oliver.
Maria Antònia Oliver va néixer a Manacor l'any 1946 i és escriptora de novel·la, de narrativa curta, ha fet guions per a la televisió, guions dramàtics, ha fet traducció i també ha col·laborat amb publicacions diverses com el Correu Català, el d'Avui o Serra d'Or. El llibre en concret es titula Joana E. i va guanyar el Premi Prudenci Bertrana l'any 1991. Ja en iniciar la lectura, trobem una nota de l'autora que ens diu així. Aquesta és una història real. Vaig conèixer na Joana a Barcelona l'any 1979. Era una dona de 69 anys, extraordinària, molt guapa, molt grassa, molt vital. Em va explicar la seva història i jo li vaig dir que en volia fer una novel·la. Ella es va posar a riure i em va dir, però si és un melodrama, no s'ho creurà ningú. I sí, aquesta història melodramàtica ens ha arribat amb el títol de Joana E. L'autora introdueix en aquest cas, en aquesta obra, tot un seguit d'elements nous en la seva narrativa, o va introduir. El to melodramàtic, la introspecció, l'intimisme i el fet de novel·lar una biografia. És com un homenatge a la pròpia Joana, però al mateix temps també a autores que van marcar la Maria Antònia Oliver, com la Virginia Woolf, la mateixa Charlotte Brontë o Víctor Català. Bé, al llarg de la novel·la anirem coneixent a la Joana i passarem per la seva infantesa, l'adolescència, la joventut i la maduresa. I al llarg de tota aquesta trajectòria podrem veure tots els canvis històrics i socials del període de què tracta. La Joana era una afillada d'una família benestant, no tenia altres germans i viurà una infantesa feliç fins que, en morir els seus pares, quedarà òrfana i la seva tieta Carme serà la que la tutoritzarà. Però la nena passarà a ser com una mena de titella al servei dels interessos de la família, que l'única cosa que volen d'ella és precisament les propietats, tot el que ha heretat, perquè s'ho volen quedar així de senzill. Quan és una mica més gran i per lliurar-se de la tieta, de la tieta Carme, la Joana es casa amb el doctor Lligorra. I diguem que anirà de mal en pitjor, perquè aquesta es casa amb ella també pel mateix, només per interessos econòmics, no sent cap amor per la noia i, a més, no tindran cap mena de relació matrimonial. Queda servit, doncs, així, un inici d'un bon melodrama que continua al llarg de la novel·la i que cada vegada ens va enganxant més i ens sorprèn. La novel·la fa un passeig per la societat mallorquina de l'època i ens aboca pinzellades al voltant del moviment feminista de principis de segle, de la Guerra Civil Espanyola i de la postguerra, tot això entreteixit en la vida de la mateixa Joana. Està escrita en primera persona perquè l'autor el que ha volgut fer és com si fos la mateixa Joana la que se'ns explica, no? Per tant, es mostra molt bé la psicologia del personatge, que es fa contínues reflexions, com si fos la mateixa Joana, vaja. Té contradiccions, rectifica, el llenguatge és molt d'ella, en petits moments que ens mostra de felicitat i molts de misèria. Amb les coses que vol explicar-nos, amb aquelles que no ens vol explicar i que les guarda, amb moments de por, d'indignació, explicar tot amb una ingenuïtat i intel·ligència molt racional, però també amb molta passió. Una novel·la, doncs, que us diré que no m'esperava que m'enganxés tant i que, sincerament, em va sorprendre i que sempre més he recordat amb agraïment. És per tot això que, doncs, us l'he volgut avui portar aquí per parlar-ne una mica. Espero que, si us animeu a llegir-la, passeu una bona estona. I fins la propera. Sant Jordi va associat sempre a llibres, a flors, gent al carrer. Aquest any no podrà ser res de tot això degut a l'estat d'alarma en què vivim. Però nosaltres des del Centre d'Estudis no volem deixar de fer-vos present un llibre. Un llibre que acabem de publicar
i que es diu El llastre, un paisatge a defensar. Aquest llibre és fruit de 2 o 3 anys de feina, res no és fàcil, però avui ens ha fet molta il·lusió perquè ens ha quedat un llibre molt digne i molt interessant. La funció dels centres d'estudis és vetllar pel patrimoni, ja sigui natural, històric, folclòric, de tot gènere. I dintre del paisatge dels elements naturals vam pensar que el llastres era el més descuidat i el menys conegut. I llavors una de les nostres feines doncs, és donar-lo a conèixer, presentar-lo, conservar-lo, donar-lo a conèixer. I per això hem fet aquest llibre. Agafa diferents aspectes del llastres, l'aspecte natural, l'aspecte físic, l'aspecte històric, els aspectes humans. Hem intentat agafar tot l'espectre per tenir una visió completa de llastres. El llibre ho demostra així, diferents capítols, parla del seu entorn, funcions i història, seguint el riu, les partides veïnes, l'Hospitalet i Oleastrum, la importància històrica, la premsa, activitats que fem des del centre d'estudis en relació amb el riu, i després les impressions que sobre els rius tenen gent que ve de fora o la gent que som ja a l'Hospitalet i el veiem des de dintre. Vull dir que hem intentat mirar-lo al llarg del temps i de l'espai veiem de dintre a fora. I sobretot una frase que es va fer quan vam fer una jornada sobre llastres, que va dir el Sergi Saladier, que ens va impactar força, va dir que el llastres era el pati de darrere. I nosaltres, això ens sap greu, ens voldríem que no per ser el pati de darrere no fos, pogués ser també una porta d'entrada ben bonica i acollidora. Amb aquest motiu de fer el llastres més accessible, més conegut, hem fet aquest llibre. Aquest llibre es clou a part dels articles amb una sèrie de fotografies espectaculars d'elements de fauna i flora del riu que són impressionants de veure. Aquest llibre el volíem presentar perquè el tinguéssiu ara per Sant Jordi es pogués adquirir. Els socis el tenen gratuït, però la gent que vulgui el pot comprar. Però aquest any és un any especial, no hi ha parada de Sant Jordi, per tant no ho podem posar a la venda ara, però ho presentarem més endavant. Bon Sant Jordi i fins que ens puguem veure. Hola, sóc el Ricard de l'Amo i us vull desitjar una bona diada de Sant Jordi, alhora que us vull recomanar no un llibre, sinó una trentena de novel·les escrites per l'Andrea Camilleri, un escriptor sicilià que va crear un personatge pel que fa a la novel·la negra que es diu Salvo Montalbano, un comissari de policia que es diu així en honor a l'escriptor Manuel Vázquez Montalbán, que igual que el personatge creat per aquest últim, el Pepe Carballo, també és un gran amant de la gastronomia. Pura novel·la negra, amb tocs d'humor, i són llibres que no passen de les 200 pàgines. Es llegeix en un no-res i són força entretingudes. Res, que tingueu una bona diada de Sant Jordi. Hola, com aquest any des de la televisió de Vandellòs no hem pogut sortir al carrer el dia de Sant Jordi com estàvem acostumats, hem pensat acompanyar-vos des de casa. I quina millor manera que fer-ho en algunes recomanacions literàries. Perquè estic convençuda que llegir és una forma de poder passar aquests dies d'una millor manera. La meva primera recomanació és un llibre que em vaig llegir fa molts anys i que no el tinc en paper perquè el vaig agafar de la biblioteca de mon germà. I seria un Maletes perdudes i és de l'autor Jordi Puntí. És una història de 4 germans que no es coneixen entre ells, que viuen a diferents països del món i que tenen el mateix pare però diferent a mare. Llavors la història explica una mica que el seu pare els va abandonar, entre ells no es coneixen i una mica els destins de les famílies i els descosits que hi ha en aquesta situació.
L'estil narratiu per a mi és d'un alt nivell, és superric, és superàgil, a més és molt optimista i dona una visió pues, molt alegre i divertida de la història. El segon llibre que us vull recomanar és este assaig de la Belle Olid. Me'l va recomanar una amiga meua i me va dir és un llibre que t'has de llegir. A més, és un llibre que crec que s'haurien de llegir tots els adolescents. Avui faig meua esta recomanació que em va fer ella i te'l recomano a altres perquè realment és un llibre que crec que està molt bé. És un manual didàctic que et dona a pensar sobre les relacions sexuals i que haurien de ser molt més humanes. No? Parla de sexe, parla de gènere, parla d'estereotips, de feminisme, de masclisme, de consentiment, de plaer i de molts aspectes relacionats en el que, segons ell afirma, hauríem de desaprendre per a tornar a aprendre i integrar-ho d'una altra manera molt més humana i molt més fluida. Per a mi és una molt bona opció també per a estos dies. Res més, espero que us agradin aquestes dues recomanacions i que passeu un molt bon dia malgrat tot. Hola, amics. Avui és Sant Jordi i, com habitualment, la ràdio sortia al carrer per celebrar Sant Jordi. I estem vivint moments especials i excepcionals i no ens podem veure al carrer, però sí ens podem veure per la televisió de Vandellòs i escoltar-nos per Ràdio Hospitalet de l'Infant. El primer que vull fer és felicitar a tothom que celebre avui el seu Sant Jordi, Jordines, Dia dels Enamorats, el que voleu. Si celebreu qualsevol cosa, moltes felicitats. I després el que estic aquí també és per dir que les roses és igual que siguin de jardí, que siguin de paper, que siguin adhesives, del que siguin, però és el dia de la rosa i que l'han passat el 23 de juliol, que el podrem viure en primera persona. El llibre que recomanem, bueno, que recomano, es diu La illa dels cinc fars, de Ferran Ramon Cortés. És un llibre que parla de les claus de la comunicació. La història va d'un comunicador que es dedica a fer, pues, a fer discursos i a explicar coses, però se n'adona que els seus discursos no arriben, que el missatge que realment vol donar no arriba. Una de les vegades que està fent un discurs està el seu profe i llavors li diu que sí que és veritat que és un bon orador, però un mal comunicador. El comunicador té l'obligació de que el seu missatge arribi. I això no és un comunicador només perquè treballi a un mitjà, sinó perquè a lo millor no arriba el missatge que vols als teus amics, als teus familiars, al teu fill, a la gent que treballes amb ells, que li dones ordres. Per tant, és un llibre que tothom pot utilitzar i pot comprar, La illa dels cinc fars. El seu profe l'envia a Menorca doncs, hi ha cinc fars i ell a cada un dels fars descobreix com pot comunicar i que aquell missatge que ell vol arribi. Així que aquest és el llibre que us recomano per un dia com avui o per el dia que vulgueu, però avui que és Sant Jordi doncs hem de parlar també de llibres, a banda d'altres moltes coses. Sobretot, no us desanimeu, l'any pròxim serà fantàstic el dia 23 d'abril i el dia 23 de juliol també, perquè ho celebrarem Sant Jordi segur. Així que gràcies per la companyia que ens feu i que tingueu un fantàstic Sant Jordi. Fins aviat. Hola, soc Judit Bru i la meva recomanació per aquest Sant Jordi és aquest recull de tota la falda, d'aquestes il·lustracions i tires còmiques que va fer el gran il·lustrador Quino, l'argentí, entre els anys 64 i 73, que reflexiona una mica la societat argentina d'aquella època, però que podem traslladar una mica a l'actualitat. Protagonistes tenim l'humor, tenim aquestes reflexions de la societat que evidentment podem traslladar avui dia i crec que és una bona manera de passar aquests dies i també de recordar la gran Mafalda. I res més, desitjar un Sant Jordi millor possible per tots des de casa i des d'aquí jo envio aquesta rosa a tothom. Moltes gràcies i fins una altra. Els llibres que recomanaria jo, el primer de tots, és la saga dels 5 llibres de Carlos Ruiz Zafón, que és doncs, una saga fantàstica, a mi m'agrada molt. També recomanaria doncs, l'Origen, de Dan Brown, és l'autor de Código da Vinci, doncs també recomanaria, és un llibre que està prou bé. Així, perquè hi ha moments que vas obrint un, que vas obrint un altre, depèn de com et trobis, no? Doncs jo ara estic voltant entre Tocats a l'ala, que és doncs, un repàs de la història oral del rock català, que està molt bé perquè doncs, parla dels diferents grups de rock català de la història, des de Bars, Relaxant Buston, Sau, Sant Graït, El Quimi Portet, entre altres. I El invierno más largo és una novel·la doncs, de Cecília Evà, que és una novel·la doncs, és un thriller històric ambientat en la Suècia, un tram així més fosc,
però bueno, que està molt bé, que és entretinguda. I una que recomanaria, però per totes les edats, i que cada vegada que m'han preguntat quin llibre recomanes, és El Principito. Sí, sí, aquest llibre d'aquí, El Principito, que es diu de la mà d'Antoni de Sant, s'ha fet en moltes versions, inclús pels més petits, pels joves i pels grans. Doncs és un llibre que en un moment te'l llegeixes en un pispàs perquè és petitet i que val la pena. Així que jo el recomano, però 100%, que en un moment de la vostra vida doncs us llegiu El Principito. Que tingueu molt bon Sant Jordi a tot cor, que sigui molt especial, encara que estiguem així, doncs, de confinament. Per aquest Sant Jordi us volia recomanar un llibre que per a mi és molt especial. Es diu El libro de los abrazos, d'Eduardo Galeano, i és un llibre de contrastos. És una barreja de gèneres literaris que va des de la ficció més surrealista fins a la crònica més crua. I, bueno, és lleuger, però a la vegada és profund i és tendre, però és molt potent i a mi em sembla que destila Amèrica Llatina pels quatre costats. A mi m'agrada molt, és un dels meus llibres de capçalera i per això el volia recomanar per aquests dies. Un petó! En primer lloc, voldria desitjar-vos una bona diada de Sant Jordi, que les tradicions no es perdin, encara que estem a casa, és un Sant Jordi diferent, però que no ens faltin ni els llibres ni les roses. I com sempre, doncs hem de recomanar algun llibre. Doncs ara estic llegint aquest llibre que es diu Los asquerosos. I el seu autor és Santiago Lorenzo. És la seva quarta novel·la. Diuen els crítics que és la novel·la que més pura política i lírica ha fet fins aleshores, no? I que és molt bonica. I la veritat és que sí, jo us la recomano. Són Los asquerosos, de Santiago Lorenzo. I us diré una miqueta de què va aquest llibre. És la història d'un noi que es diu Manuel. Aquest noi Manuel, doncs, viu amb una família que els pare i la mare, doncs, treballen i la vida seva quotidiana no està molt pel seu fill, i és un fill, doncs, que des de petit ja s'ha espavilat ell sol. És d'aquells que ell es defineix que porta la clau penjada al coll perquè així pot entrar i sortir de casa el temps que vulgui, i per tant, doncs, és un nen que s'espavila tot sol, no? Es va fent gran, estudia i en quan pot s'emancipa de casa. Estudia una FP, crec que es treu una llicenciatura, i quan pot s'emancipa i marxa de casa. Però aquí és on ve la intriga d'aquesta història, doncs, que aquest Manuel un dia surt de la seva casa, de la porteria, doncs, on sent uns sorolls pel carrer, hi ha una manifestació, veu gent que corre, puja i baixa, policia que va darrere. Això és sobre l'any 2015, no? I el pobre, doncs, estava obrint la porta, que és de fusta, i amb la sobtada, doncs, que la porta se li ve al damunt i li fa un cop a la sella, no? Però no va sol a la porta, sinó que dintre de l'escala fa cap un home, que era una secreta, era un policia secret, que li pega amb una porra, li està pegant i ell no sap com defensar-se, i porta la butxaca, sempre porta com un tornavís o una cosa punxant, doncs amb la mala sort o la bona sort que es veu tenint defens, que li clava una gavainetada al policia secreta. Clar, ell es posa molt nerviós, no sap què fer, pensa que hi ha càmeres, que el trobaran, doncs, corrent surt com pot de l'escala, comença a veure que hi ha gent que puja i baixa, quan pot s'escapa, agafa un taxi que el porta a l'altra punta de la ciutat, i al final, doncs, ell decideix, perquè això no us explicaria tota la història, no? Decideix anar-se'n molt lluny perquè no el puguin trobar, i se'n va amb un, no diríem, sinó amb un poble molt, molt petit que està, doncs, al mig del no-res, perquè ningú el pugui trobar. I el bonic d'aquesta història és com passa aquest noi, doncs, els seus dies i els anys amb aquest poblet, doncs, tan petit i aïllat del món. Que passeu un bon dia de Sant Jordi. Abans de tot, desitjar-vos una bona diada de Sant Jordi. Amb aquest Sant Jordi una mica especial, malauradament, per al que ens està passant avui en dia, amb aquest coronavirus. Però bé, s'ha de passar de la millor manera i jo, personalment, us vull recomanar un llibre per avançar una miqueta positivament aquesta situació de moltes preguntes que ens estem fent en aquests moments. Com anirà després? Com ens arribarà la situació familiar, econòmica, social, després d'aquest Covid-19, doncs un llibre
on moltes d'aquestes preguntes ens poden solucionar una miqueta positivament en el nostre benestar, és un llibre que es diu Vivir sin miedos, de Sergio Fernández. Un llibre que tracta positivament d'aquests mals moments que tenim a la vida en general i que, bé, amb aquests temps que malauradament i malgrat estem passant, ens ajudarà molt. Petons i, com dic, força. No, doncs, per tots els amants de la poesia, jo us vull recomanar un llibre de poesia de l'autor Marwan. Ell és un cantautor de Madrid, concretament de Luche, que ja ha tret 5 discos i, de fet, ha triomfat també amb tots els seus llibres publicats de poesia. Aquest en concret es diu Todos mis futuros son contigo. Té poemes d'amor, té poemes de desamor i també té poemes de crítica social, que aquests són els que vull destacar perquè agafa una mica la història des del punt de vista dels perdedors i això li dona una importància i una rellevància que, de fet, a mi m'ha agradat moltíssim. També cal destacar que ens presenta una poesia diferent, no? No és allò dels poemes tal com els coneixem, sinó que també presenta petits relats, relats breus, que tenen tot lo bonic de la poesia. Espero que us agradi.